sé què ens parla. Àngel Miralles, què tal? Avui no us parlaré dels musclos, no pas. Bon dia, què tal? Bon dia. Aviam, seguim amb el medi ambient, no? Jo sí, sí, amb el medi ambient, que és el que ens ha de salvar la vida. Molt bé. Mireu, vaig estar pensant... Bueno, sabeu que aquest any és un dels anys amb més sequera de tota la història, val? Dels 3 anys més secs de tota la història. Déu-n'hi-do. I hi ha diverses veus que estan dient, per exemple, que tenim les piscines plenes d'aigua, que potser es podrien... Val? I us vull fer un plantejament. Imagineu totes les piscines de Barcelona, i Rodalies, Hospitalets... Val? Quantes piscines creieu que poden haver-hi? Ai, no ho sé. Piscines olímpiques, piscines petites, oi? No... Pues, 50? Val, doncs us, ai, no, això 50, mateix. 15, 20, no ho sé. No, 50. Val. 50. Doncs, que calculava els particulars. Us proposo una mesura que és ben simple, que tots podem fer a casa, sí, i sí, que estalvia aigua. Ah, val? Mira. Llavors, que no només aigua que paguem, sinó aigua... Tinguis piscina o no tinguis piscina? No tinguis piscina o tinguis piscina, no importa. Mira. I el que us proposo és que, a partir d'ara... Sí. Quan us dutxeu, feu pipi a la dutxa. Ai, calla! Què dius ara? Així de simple. Fer pipi mentre dutxes. Una cosa. No, s'ha de dir que l'últim dia que vas venir ens vas dir que no ens rentéssim el cap. No. Que no rentéssim el cap amb xampú. Sí que s'ha de rentar, però no amb xampú, no és necessari. També ens vas dir, què més ens va dir? Que no en comptes de líquid... Això pastilla. Mateix, en lloc de gel de banyo... Cap per afaitar-nos amb una mica de... De saliva. Saliva. Ah, sí, amb saliva. Amb saliva ja anava bé. Sí. I ara ens ja dius... Ja ens dius que ens pixem a la dutxa. És així de simple. Jo això ja ho faig. Doncs, en sèrio? Doncs molt bé, molt bé. Mira. En sèrio? Tothom pixa a la dutxa, no? Doncs has de començar a fer-ho. Que no, quin fàstic, que home, sí? que ho trepitges. Que no, perquè com que està l'aigua encesa allò cau... Clar, clar, dona. Allò. A més, no. Diuen que va bé, també, sí? Això jo d'això no en sé gaire, però diuen que va bé per estalviar-te problemes de fongs als peus... Què dius, ara? T'ho juro que va bé. Tothom pixant salvat a la dutxa. Que va bé. I us explico el perquè. Mireu, aviam, cada cop que fem pipi, tirant de la cadena... Sí. Val. Doncs això són 4 litres d'aigua que van a parar a mar. Val? Llavors, si fem pipi a la dutxa, que tothom es dutxa més o menys un cop al dia, això voldria dir que és un cop al dia que no tirem de la cadena. Val? Doncs el càlcul, més o menys, és... Sí. Amb les persones que vivim al que és a Barcelona, la Barcelona real, que inclou l'Hospitalet, Sant Adrià, Badalona, no? La gran ciutat. Si féssim pipi a la dutxa, tots, estalviaríem al cap de l'any 7.300 milions de litros. I llavors, això implica 2.500 piscines olímpiques. Mare meva. Plenes d'aigua que estalviaríem només fent pipi a la dutxa, com molt bé fa el Sergio. Déu-n'hi-do, eh? Jo és que, com no tindré piscina mai... No, però vull dir... Que això no... No t'agrada gaire. No, perquè jo faig pipi abans d'entrar a la dutxa. Veus? Doncs això és el que... I després tires de la cadena, oi que sí? Sí, però hi ha dos botanets, un petit que clar, és per pipi i l'altre és per popo. Jo estic comptant... Ah, sí? Sí, jo estic comptant els 4 litres del botó petit. Això és real, lo del botó? Clar. Hi ha alguns que tenen. Ah, doncs jo sempre li dono els dos. No, doncs n'hi ha un de petit... Ostres, totes les pixades de dutxa que has fet ja no volen per res, veus? Exacte. Fa lo de la dutxa i vinga, com seguir, fagués. N'hi ha dos, Maria. El petit és pel pipi clar, i el gran és per la caca. Clar. Sí. Em m'ho dius, és molt fort, això. No, tu no apretis els dos. El petit, quan facis pipi, ara, però si te'l faig a la dutxa, doncs ja no. Vull dir, jo no sé... Sí. Pots fer-lo amb el petit, amb el dit petit. Quina gràcia, no? I, de fet, hi ha una altra tècnica, també, per gastar menys aigua, que això també, que és, agafes una ampolla d'aquestes d'aigua, No. Escolta'm. No. Agafes una ampolla d'aigua buida i la col·loques a dins de la cisterna. Ah, i això fa... Pensava que anaves a dir que... En lloc d'omplir els 5 litres que de vegades aboquem, amb 3 ja va bé. Ah. Llavors fa que ja cada cop que tiris de la cadena hi hagi menys aigua. Pensava que anaves a dir que acumulés tots els pipis allà dintre. No pas, no pas. I dic no gens, i que tiri una vegada de la cadena. No. Però... És una tonteria, però és que hem de pensar que la major part de la contaminació... L'altre dia, quan parlàvem, deies que tu no estaves acostumat a reciclar, perquè, coi, les grans empreses són les que també contaminen. Sí. Doncs hem de ser conscients que
el principal agent de contaminació som la suma de les nostres individualitats. Això és el que principalment contamina el planeta. I, de fet, amb el preu de la llum passa una cosa semblant. Mireu, jo vaig estar mirant la meva factura de l'any passat, de setembre, i la d'aquest any. M'ha pujat al doble. Home, el preu de la llum. Tothom. He pagat el doble. Vaig mirar-me el consum i no és respecte al consum. He consumit més o menys el mateix. Sí. És perquè el preu de la llum s'ha disparat. Clar. Sí. Llavors, manera d'estalviar llum, hi ha maneres directes i indirectes. La manera directa tothom la sap, doncs, si has de posar rentadores o coses que gasten molt, doncs posa-les a la nit, que normalment és més barata. Clar. Canvia els llums per LEDs, no? Hi ha diverses tècniques, però ningú no ens parla mai de les maneres indirectes de gastar, de fer que el preu de la llum baixi. I és que el preu de la llum està unit a un munt de factors. Per exemple, si fa sol, si fa vent per les energies, si la gent d'Altos Hornos, de Bilbao, resulta que tenen una comanda molt gran de ferro aquell dia, i llavors engeguen tot allò, i, clar, el fet que hi hagi demanda a una altra banda fa que el preu pugi. El preu del petroli. El preu del gas. Per això el està pujant. Dels polítics. Clar, per això està pujant el sou dels polítics. Clar, per això està pujant tant ara, amb Rússia. No? Llavors, hi ha moltíssims factors que influeixen en que pugem la llum. Val, doncs, tots aquests factors tenen a veure amb el consum. Per exemple, cada cop que anem a una botiga d'aquestes de tonteries... Vàries. I et gastes 5 euros en comprar una xorrada de plàstic per fer la... que allò després anirà a parar a l'escombraria, allò està pujant el preu de la llum. Què dius? Clar, allò necessita un transport que ha de pagar un petroli. L'empresa que fabrica això necessita llum. Val? Totes aquestes coses que anem comprant, totes aquestes coses que anem fent servir la nostra vida, que ens podríem estalviar, en realitat, no només ens gastem els diners directes de pagar-les, sinó que, a més, el que fan és pujar el preu de la llum. Perquè està tot molt, molt, molt intrincat, molt unit. És a dir, cada cop... Però, clar, si aquesta empresa no ven aquest producte, tampoc es guanya la vida. Això mateix. Però llavors han de buscar altres maneres de guanyar-se la vida. El que passa és que hi ha tota una sèrie de productes. Si entrem al mal dit, a la botiga del xino, que hi ha tot de coses fabricades a la Xina, i que hi ha un munt de coses que són completament innecessàries. I que no duran res. I, a més, tot això el que fa és no només contaminar de plàstic el planeta, sinó que fa que Xina s'hagi convertit en un gran comprador de petroli, i això fa que el preu del petroli pugi, i això fa que la nostra llum pugi. Va tot interrelacionat. Llavors, el consell per baixar el preu de la llum és que hauríem d'intentar viure com les nostres besàvies. Què feia la teva besàvia a principis del segle passat? Un dimecres... Avui què som? Dilluns. Avui és dilluns. Un dilluns al matí. Doncs anava a comprar... Al mercat, molt important. En comptes del súper. Per què? No. Perquè el plàstic que ens fabrica tot allò que ve embolicat al súper, allò gasta llum. Clar, al súper ens trobem, de seguida, ens trobem productes... Compres unes taronges, mires al darrere, diu, taronges portades de l'Àfrica. Clar, tot aquest petroli que ens gasta per portar aquestes taronges, també, en canvi, al mercat tenen productes de proximitat, no ens els emboliquen, si els demanem, sisplau, no em posis tant de plàstic, ens el posen en una bossa, i gastem menys. Altres coses que feien les iaies, llegir. Tens raó. En lloc de mirar tant de Netflix i tant de... Només es pot veure sense control. Clar, això mateix. És tu mirar sense control. Que aquí no gastem llum. I després ja apagues la tele. Una mica de llum sí gastem. Bueno, però poquet. Bueno, però tot això aquí és solar. Van piles. Tot això són LEDs. Tot això són LEDs. Això van piles, alcalines. No, les piles no, solar. Solar és veritat. Alcalines encara menys. Lentes, clar. No, però sí que és veritat que si tornéssim tots per separat, cadascú amb el que li agradi. Hòstia, doncs a mi m'agrada llegir. Coi, doncs recupera el llegir. Perquè cada cop que no estàs encenent la tele o l'ordinador, el que estàs fent també és abaixar el preu de la llum. Però és que jo amb això no estic d'acord, t'he de dir. Perquè llavors no podem anar, per exemple, a una discoteca tampoc, perquè gasta llum. No es tracta de... O sigui, hi ha coses, per exemple, a una discoteca, en realitat, si tu estàs allà amb 300 més, tota aquella llum, en realitat, és perquè tu no estàs a casa.
És a dir, la teva llum de casa teva... L'estàs estalviant. Clar. I en realitat estàs pagant tot un conjunt de gent entre... Mireu, sabeu per què a Irlanda els agrada tant la música i són tan bons músics i tal? Perquè Irlanda fa molt de fred. Llavors, escalfar cadascuna de les cases per separat era molta energia. Què feien? Anaven als pubs. S'ajuntaven tot el poble a un pub, que vindria a ser una mena de discoteca d'avui en dia, i escalfaven el pub. Clar, entre tots, escalfar un pub no és tanta energia. Saps? I llavors tots junts allà van començar a cantar i a fer... Clar, per això són tan bons. Després tornaven a casa i passaven fred. No, perquè llavors només escalfes l'habitació on dorms. No has d'escalfar la casa sencera. Val. Saps? És a dir, que en el cas d'una discoteca, en aquest cas en concret, no és un malbaratament greu de l'energia. Hem d'anar mirant tots a on podem estalviar cadascun de nosaltres. Hi ha gent i apagar els llums. Clar. Que jo em passo això un dia apagant llums. Important. Sí, Sergio? Sí. Aquí? A mi no apaguem... Jo no engego la llum. Dic que apaguem els llums sempre. Ah, sí, sempre. Hi ha moltes vegades que es queden engegats. I també, una altra cosa que també és molt important, que a vegades no ens en recordem, és la major part dels aparells que tenim a nivell electrònic, si els apagues amb el comandament, no els estàs apagant. Els estàs deixant amb una situació de latència que segueix consumint. Que encara segueix consumint. Clar. En canvi, si fas allò de, com feien, aixecar-te i apagar-ho... I apagar-te el botó... Clar. Aquí deixa de consumir durant tota la nit. Però és que de vegades apaguem la tele amb el comandament i ens n'anem de cap de setmana. Clar. I tot el cap de setmana la tele segueix consumint. Que consumeixi la nevera ja és bo. No? Però la tele, l'ordinador, el mateix, a vegades amb el portàtil. Fas amb el portàtil, pam, el tanca. Ah, sí, això ho faig jo. Val, doncs, clar, fatal. Això vol dir que el portàtil, si el tens connectat, segueix gastant. Clar. El que has de fer és apagar. I llavors deixa de gastar. Clar. Perquè aquestes petites coses són les que, no només a nivell directe, que pagarem de menys de llum, sinó sobretot a nivell indirecte. Quan menys gastem entre tots, més barata serà el preu de la llum. Durant el confinament va baixar el preu. Sí? Clar, perquè hi havia un munt d'activitats que no... Llavors, clar, ningú no compra llum, la gent segueix produint llum perquè segueixen les elèctriques. Clar, hi havia un punt, les empreses tancades... Clar, doncs clar. El llum va començar a baixar de preu. Ah, mira. Clar, llavors és intentar baixar el consum, que a més tot el consum implica, o la gran part del consum implica un malbaratament també d'energies, i ja no només d'energies, sinó també de plàstics i de coses que no ens podem... Un altre confinament sense l'altre tema, no? Ai, no, que no hi hagi confinament. No, però a mi m'agradaria molt tenir-lo, perquè va fer canviar moltes coses, no, al final. Sí, però després el ser humà s'oblida. Ja, també. Fixeu-vos que després, durant el confinament, els animals van tornar a la natura. Us en recordeu d'aquelles imatges? Sí, és molt bonic, veure dofins a Venècia, per exemple. Sí, sí, sí. A tota la costa... Jo faig pesca submarina i això us encantarà. I durant quan ens van deixar anar a tornar a pescar, tots estàvem excitadíssims pensant, ostres, estarà ple de peix, allò. I vam arribar, no hi havia res. S'han confinat? Tot pelat. No. Com que ens van confinar, nosaltres vam deixar d'ocupar els primers 2 quilòmetres de costa, de mar. Clar, a la que portàvem una setmana o dues, que no hi havia cap barca, no hi havia cap... Els dofins van començar a apropar-se. Ah, us en recordeu d'aquestes imatges dels dofins? Sí. Clar, i tots d'aquí, oi, els dofins, mira, estan a Vilassar, es veien dofins. A Llançà, mira que macos. Què us penseu que feien els dofins? Buscar menjar. Clar, van venir a arrasar-ho tot. Clar. I aquell dia vaig enganxar un pop, de veritat, un pop així de gran, Corai. Que li faltaven... De les 8 potes, li faltaven 5. Ai, pobra. La bèstia estava una mena raconat allà, collonit. Si tenia 3 potes, només. 3 potes, només. La resta els havia menjat. Pues mira que són macos, però clar, han de menjar els... Clar, no, pobra gent. No, no. Però que sí que és veritat és que... El pop també es menja altres, clar. Al final la vida és així, no? Però no cal que ens confinem com ens van confinar, però sí que és veritat que de vegades... Tenir consciència, no? Clar, tenir consciència i donar-li més valor a... Mira, saps què? Agafaré l'autobús, creuaré Barcelona... amb un autobús que no estic fent cap gasto, i quedaré amb una amiga i xerrarem amb una amiga. Que això és una cosa que feien les nostres iaies. Totalment. Val, doncs això, el consum, per exemple, fer l'amor, el consum energètic de fer l'amor... Llavors, el que vull dir des d'aquí és feu més l'amor. S'ha de fer més sexe. No? Clar, molt més sexe. A més, com es fa amb el llum apagat, clar, no consumeix. O una espalmeta, o una cosa així més baixa. Vull dir que també hi ha...
i a d'allò. Així, té, clar, clar. Coses que feien les iaies. Les iaies feien molt de sexe. Per això tenien tants fills. Per això. Clar. Clar, de... ara no n'hi no, ha temps ni ganes. No, ara no. Ara. Doncs, en realitat, la felicitat jo crec que està més a prop d'això. De quedar amb un amic i xerrar. Totalment. De llegir un llibre, bueno, de fer l'amor. Tu no havies fet això que he explicat d'anar pel pati així agafats dient ¿quién quiere jugar a...? Tant. Ah, bueno, així, la buscada d'amics. La buscada d'amics. Sí, sí, sí. Eh? Sí, sí. Però és que ara no es juga. Clar, clar, clar. No es juga. Jo no veig nens jugant al com es diu, a l'escondite en català, ara, al fet i amagar. El fet i amagar, sí. No, jo no veig nens doncs, veus, jugant a això. Aquest és un exemple. Sí o no? Érem molt més feliços fent això. Totalment. Però jo crec que a l'escola sí que juguen a això, no? Clar, però dins de l'escola. Abans, quan surten de l'escola, ara cada nen se'n va cap a casa sí. a gastar llum. Cada nen es cura. Clar, cada nen... Cada nen és un gas. És un gasto de llum. Derrama. No, no, tots allà connectats a la Xbox. Sí, saps? O al mòbil. En canvi, abans tu deixaves els nens tots junts a un parc, els hi deies, si sortiu d'aquest parc, us rebento cops de puny. Home, no, això no. És el que ens deien. I llavors, sí. allà els nens són més feliços, sí, sí, no sí. gasten, no consumeixen, no arriben ha, ara, cansats no a casa. Ha, no n'hi ha nens amb els junors pelats. Clar que no, sí, sí. Cap. S'està perdent, ja no està de moda. Van tots moníssims. I sense cap cicatriu. Jo en tinc una de cicatrius, de jugar. Clar, clar. M'encanta. Jo en tinc una aquí, sí, sí. que m'han fot un cop de pedra al cap. Ah, jo, mira, jo aquí a la ceia tinc jo una cicatriu. Jo vaig caure d'un columpio, vaig fer així. A dones voltes. I em vaig rebentar tot el nas. Oh, quin mal. Quin mal. És xulo, no, això, explicar-ho. Clar, però, veus, aquestes històries... Aquell dia no vaig gastar llum. No, saps què passa? Que no sabies com funcionava el columpio. Jo crec que sí, però és que em vaig passar de volta, saps? Anar molt ràpid i... Tu intenso, no? Sí. Bueno, quan ets criatura busques els límits, i en aquest cas clar. vas trobar el límit. Sí, sí. No et va tornar el vas trobar directament amb el nas, no? Clar, clar. Massa... Clar, clar, clar. A part de la llum, tenim el control de plaga. Sí, jo sempre també amb el concepte aquest. Vull presentar-vos un animal que forma part del nostre ecosistema, i que és el gat masquer. Vale. El gat masquer. A veure si ens poseu una imatge del gat masquer, sisplau. Aviam, el gat masquer... És el gat salvatge, mira. Que bonic. Oh, que bonic. Aquesta bèstia d'aquí... Una mica por, eh? ...forma part de la nostra natura, val? Però està en greu perill. Oh. Està en greu perill. Per dues coses. Una, perquè està perdent l'hàbitat, perquè bàsicament ens dediquem a fer camps de cultiu allà on hi havia bosc. Sí. Però el perill més important que el té el gat masquer és un perill genètic. I és que el gat masquer és d'on ve... el gat europeu, que és el gat que tenim a casa. Llavors, s'assemblen bastant, si ens podeu posar, sisplau, una imatge de gat europeu, veureu que... Veus? És el gat aquest normal de casa, s'assembla molt. N'hi ha fins i tot... N'hi ha fins i tot... Aquest és de color taronja, és pèl roig, però n'hi ha que també tenen el mateix color del propi gat masquer. Veus? Aquest, per exemple. Però hi ha diferències. Mireu, són més esterilitzats, els gats... L'europeu és més llarg, és més... Les potes són més llargues, la cua és menys peluda i també tenen el pèl més curt. Sí. Però què passa? Que aquests europeus venen genèticament del gat masquer. Llavors, com que hi ha molta gent que deixa els gats, els abandona al bosc, el que fan és reproduir-se el gat masquer amb el gat europeu. Es barregen. Llavors, sovint et trobes un gat masquer, l'agafes i dius, hòstia, aquest bitxo és raro. Li fas una anàlisi genètica i és que no és ben bé un gat. S'ha barrejat la seva genètica. Mira. Llavors, està desapareixent aquesta raça per una qüestió de barreja genètica amb el gat europeu. Carai. I és una llàstima, perquè el gat masquer, una cosa que és molt bo per l'ecosistema. Per exemple, ajuda amb el control de les plagues del conill. El conill pot ser molt perjudicial quan es fa plaga, i es fa plaga molt sovint perquè cada cop hi ha menys caçadors. Clar. I el gat masquer, abans teníem llins, però aquí hi ha llins, ja el vam pelar, i el gat masquer, quan surt... Mireu, aquí veus? Sí. Surt menjant un conill. Sí. Doncs ajuda al control de plagues del conill. I del que es tracta amb això, del gat masquer, és tothom que tingui un gat a casa i que no vulgui el gat pel que sigui, te n'has de fer responsable del gat. No clar, pots si deixar... no, no el tinguis. I en qualsevol cas, s'han de castrar aquestes bèsties. S'ha de controlar, perquè si no, tenim gats sueltos pel bosc que s'acaben barrejant amb aquesta bèstia d'aquí i l'acabarem per perdre. Clar. I és una llàstima, perquè és un gat que va néixer aquí al Mediterrani, però
s'ha extès per la major part del món. Mm. I és una bèstia meravellosa. Mm. Jo, tota la meva vida, només n'he vist un. Un. El gos. Mai l'he vist. Jo mai, tampoc. Són una mica més grans, sí. Sí, sí. Val? Més baixets, més catxes... I el Schwarzenegger dels gats. Sí, sí, jo crec que un gat masquer, el gat europeu és com Xicote a la raça humana. Vale. O sigui, així com cabrejats ja. I petits. Veus que a vegades van ferits de la cara. Ui. Doncs ens quedem amb aquesta foto talones. Del gat salvatge, que esperem que no es perdi aquesta raça, no? Sé. No? I... Doncs gràcies. Gràcies. A vosaltres. Molt ràpid. Tenim... Sí. Gràcies. Que, sí, per... Hem de...